furta és un carro ple de flors que ve ple Al carrer del Coso naix Leopoldo Magenti. alegra nostres cors, escampa en l'enramà plantes de dolça olor per a on ha de passar Actual Sant Llorenç, número de 9. la processó. Darrere el carro seguís la música que revitlamules i cobertors. Ompli de pronte con cosa màgica de xiques guapes tots els balcons, els balcons, els balcons, tots els balcons. I corren els xiquets i riuen els majors i els nòvios molt baixet parlen d'amor en dolçor i en l'amor bon senyor ha posat els cors tots plens d'il·lusió en l'amor en dolçor i en l'amor. A la muntanyeta d'Alberic surt en Magenti la seua passió per la música. Desenrotllant un talent precoç al piano i la composició musical. Sota l'ombra serena de les oliveres, els veïns d'Alberic troben repòs després de la jornada, compartint paella, en grata companyia de família i amics. Les oliveres centenàries de la muntanyeta s'erigeixen com a testimonis silenciosos i impassibles de la història d'Alberic. A la edat de 13 anys, Magenti compon la seva primera obra musical per a banda. Leopoldo Magenti es trasllada a València per a estudiar al conservatori. Després d'un accident de tramvia, tota la família decideix mudar-se a la ciutat. Com a alumne avantatjat realitza grans concerts de piano a l'Ateneu Musical de València.
Magenti es trasllada a Madrid en 1916 per a estudiar al Real Conservatori. Magenti freqüenta el Cercle de Belles Arts i la residència d'estudiants. La residència d'estudiants es converteix en el centre cultural i científic d'Espanya des de la seva inauguració en 1910. A este centre es donen cita alumnes i professors relacionats amb el món de les lletres, l'art, la música i la ciència. Grans músics com Ravel o Falla s'asseuen al piano de la residència per a donar grans concerts. Concert a piano de Leopoldo Magenti. Diumenge, 15 d'abril de 1917. Magenti es trasllada a París per a ampliar els seus estudis i perfeccionar piano como alumne de Joaquín Nin Castellanos, professor de la Schola Cantorum. Magenti resideix en una pensió en Montmartre. I és en un restaurant on Magenti toca cada nit per a pagar els seus estudis. A l'estiu de 1920, Magenti va emprendre una gira per Sud-amèrica com a pianista acompanyant del violinista Francisco Costa. Presentant-se en ciutats com Buenos Aires, Rosario, Montevideo i Bogotà.
Durant el trajecte se interpretaren diverses obres espanyoles de mestres com Albéniz, Granados, Giner, López Chavarri, Sosa i Bretón. A la vibrant ciutat de Buenos Aires, Magenti va descobrir un estil de vida. I va tindre l'oportunitat de demostrar el seu virtuosisme al piano al teatre, acompanyant la interpretació d'un variat repertori que incloïa obres clàssiques com les de Bach i peces de compositors espanyols. Toma esta rosa encarnada y abrila que se encapulló. Encuentras mi corazón abrazado con el tuyo, abrazado con el tuyo, pero el alma separado. No llores, mi alma, no llores, no, que por tus penas me muero yo. Eres bonita y preciosa, eres capullo de rosa cortado al amanecer. Eres bonita y preciosa, eres capullo de rosa cortado al amanecer. Al Teatro El Círculo de Rosario es van presenciar magistrals interpretacions dels músics espanyols. Que van captivar al públic present. En la cèlebre Sala Solís de Montevideo, els aplaudiments i les ovacions es dirigiren tant al violinista Francisco Costa com el seu acompanyant, el pianista Leopoldo Magenti i Shelby. No obstant això, va ser durant esta gira quan es van acentuar els problemes al canell dret de Magenti,
un contratemps que va derivar per impedir-li continuar la carrera com a pianista de primer nivell. Magenti renaix com a compositor d'obres líriques per a l'escena. Un temps molt intens per a Magenti, amb nombrosos estrenes en teatres de diverses ciutats espanyoles. Puja el reconeixement en Magenti. Aconseguint grans èxits en cada representació. Solo la cara, vengo a rondar en tu reja, deja que quiebre mi queja, el hierro que nos separa, dicen que soy un valiente, porque me juego la vida, y es que la di. Llegué a la ciudad y la vida es tan joven allí, que vibra en mi pecho la voz del derecho que tengo a vivir. Vivir y soñar cada día una nueva ilusión y una sed de reír y cantar se enciende en el alma, que risa y canción. Aquesta obra naix, una obra teatral dels anys 40 que se titulava La cotorra del mercat. La música de Leopoldo Magenti, que va ser el compositor. Descobrir un músic com Leopoldo Magenti, que tenia una música molt eclèctica, que podia fer música molt tradicional junta amb una música molt actual dels anys 40. La companyia lírica teatral Magenti va amunt i avall pels teatres d'Espanya, posant en escena les seues obres una volta i una altra. La cotorra del mercat.
Son como les bandoleres de la moda que arreplegan polineres, poten sabates que mos fan créixer i nos fan anar de gaire, per tot el vent desmereixen. Igual és com si fórem un pato quan vol caminar. Aquesta obra que es va fer més de 1.600 vegades en el seu moment. Magenti s'endinsa en el món del cinema, componint la banda sonora de la pel·lícula L'última falla. Ens conta la història del senyor Soler, qui, després de triomfar a l'Argentina, torna al seu poble natal. És en aquest poble valencià que l'honra anomenant-lo fill predilecte. I és just en aquest ambient valencià on es desenvolupa una trama ben embolicada en el món del teatre i els negocis. València! La última falla bé pot ser un guinyot autobiogràfic. També dins del gènere de la cançó lluixera. Es la bella de la calma, tu hermosura llega al alma. Magenti ens deixà la seva marca per a les generacions que venen. Podría seguir contando más detalles sobre mí, pero el tiempo apremia. Estoy seguro de que, a partir de ahora, cuando escuchéis Magenti, os suene a música.